El túnel de Pimorén seguirà tancat per obres fins al proper 2 de desembre, tot i que inicialment s'havia dit que la infraestructura romandria tancada del 15 d'abril al 15 de novembre. Finalment, els seus responsables han endarrerit l'obertura fins a principis del mes que ve. El tancament del túnel obliga els conductors que circulen entre l'Alta Cerdanya i l'Arieja a desviar-se pel coll de Pimorén, a més de 1.900 metres d'alçada. A l'estiu, aquest fet no té gaire importància, però amb l'arribada de les primeres i abundants nevades, això ha provocat algunes dificultats, ja que tot i que la carretera es va netejant constantment, hi ha trams on la neu i el gel compliquen la circulació. Des de Porter, però, destaquen la part positiva, i és que amb el tancament del túnel tot el trànsit passa per dins del poble. De tenir el túnel tancat no és una cosa mala per nosaltres, que no fa passar més gent per aquí i que se parlen més i que treballem més. Bueno, ara que sigui obert també no permet de tenir la gent que venen a Toulouse per venir a fer esquí o passejar aquí també, és veritat. Perquè quan el túnel està obert, el coll no està netejat. Des de l'estació d'esquí de Porter Pimorén, que obrirà aquest divendres, es mostren confiats que el fet que el túnel estigui tancat faci que les màquines llevaneu passin més sovint i això de retruc els permeti tenir els accessos més nets. Sí, també com que només hi ha la carretera del coll del Pimorès, el servei de carretera van doblar tots els efectius i tindrem una carretera més neta que els anys passats. El túnel de Pimorén estarà obert des de desembre fins a l'abril de l'any que ve, quan caldrà tornar a tancar-lo durant 7 mesos més per completar-hi les millores en matèria de seguretat que s'han iniciat aquest any. Aquest túnel és el principal eix de comunicació entre Cerdanya i l'Arieja.